Parlarem del Gaig Daurat, que és el nom del darrer treball discogràfic del músic de Sant Martí Sesgueioles, que s'inspira en l'Alta Noia per les seves creacions. I amb ell hi tenim la Laia Serrarols. Laia, bona tarda. Explica'ns on és, perquè aquest indret veiem que inspira, no?, amb aquest artista. Bona tarda, doncs sí, som al Castell de Calaf, un dels indrets emblemàtics de l'Alta Noia. De seguida veuràs també que des d'aquí on som es veu, evidentment, el campanar de Calaf. Llocs d'inspiració a l'Alta Noia del treball, com bé deies, de Lluc Maduell, que avui ens acompanya. Lluc, bona tarda. Bona tarda. Què té l'Alta Noia que t'inspiri en els teus temes? L'Alta Noia què té? L'Alta Noia el que té, jo visc entre Barcelona i casa a Sant Martí Sesgueioles, des de fa molts, molts anys comparteixo la vida amb la gent de Calaf, de l'Alta Noia, de Sant Martí Sesgueioles, inclús em vaig casar aquí al costat ja fa molts i molts anys. Què té? Jo venint de Barcelona i fent mitja vida d'un lloc a un altre, bàsicament té essència. Té essència de natura, té essència de país, tens contacte amb les estacions, tens contacte amb el vent, amb la boira, amb el fred, la calor, et trobes animals de manera inesperada, et trobes llegendes desconegudes, té això. I llavors, a l'hora de composar, quan jo vaig posar-me a composar, van començar a sortir coses relacionades amb aquesta essència. I d'aquí en surt el Gaig Daurat, que és el treball del que avui volem parlar. Explica'ns una mica com sorgeix aquest concepte. Més que un concepte, és una casualitat. A mi m'agrada molt fer esport, i anant corrents entre el Molí de la Roda, en un camí que hi ha entre el Molí de la Roda i Copons, hi ha un lloc que es diu el Catau de les Bruixes, a sota Cal Ratitell. Anant corrent per allà, en una pujada, de cap i volta se m'acosta un ocell que jo no havia vist mai, se'm posa a l'espatlla i em comença a dir coses que, evidentment, només podia escoltar allò. Arribo a casa, agafo la guitarra i em surt un tema, el tema que m'havia explicat el Gaig Daurat. A partir d'aquí, em trobo l'ocell de manera casual durant tota una primavera i estiu i a cada trobada faig un tema. I llavors és el disc del Gaig Daurat, que és les històries que m'explica el Gaig Daurat musicades. I d'aquí en surten diversos temes. Anomena'ns en algun lloc. Per exemple, hi ha un tema, el primer tema que és clar que us tocaré, un dels temes és Mentre ens mirem, que és aquesta trobada. El moment en què ens trobem, el Gaig i jo, i em comença a explicar aquestes coses. Hi ha un altre tema que es diu Blaus. Blaus és el Gaig que m'emporta a volar, se m'emporta a volar i em fa passejar per tots els blaus de l'Alta Noia. Quins són els blaus de l'Alta Noia? Els blaus de quan es desperta el blau amb la boira, quan surt la boira, el blau d'última hora de la nit, el blau de la primera hora de la matinada, el blau de l'hivern, el blau de l'estiu, això són els blaus. Per exemple, un dia el Gaig Daurat em va portar volant cap a la Guàrdia Pilosa i em va explicar una història d'unes bruixes que vivien a la Guàrdia, unes bruixes que s'estimaven, unes bruixes que es comunicaven amb el Gaig Daurat, que volaven amb el Gaig Daurat. El Gaig Daurat em va explicar que d'aquestes bruixes ningú, fa molts anys que no hem sumptat res, però ella encara vola i ningú sap si les bruixes estan vives o no estan vives. Això és una llegenda que em va explicar el Gaig Daurat i que llavors va posar amb música i amb lletra. I amb música volem acabar aquesta connexió. Per tant, Lluc, ens asseurem aquí en aquest espai de l'interior del Castell de Calaf, perquè quin tema ens portes per acabar? Us porto el tema que us he dit, és el primer tema que vaig composar, que és la primera mirada, explica la mirada que jo vaig tenir amb el Gaig Daurat, i és Mentre ens mirem. Doncs Mentre ens mirem, des d'aquí, des d'aquest indret tan especial de l'Alta Noia, des del Castell de Calaf, acabarem aquesta connexió i ho farem amb música, sentint com sona. Mentre ens mirem. Lluc, endavant. Gràcies. Thank you.